no va dir que era un gran pactat i no es pot dir mai, perquè jo posem-hi un cas, a la primera legislatura vaig fer pactes amb Convergència i escolta, tenim un cas molt recent, mirem a l'Ajuntament del Vendrell. O sigui, aquí li van fer un malament, llavors anem amb el bon ocell el més bon resultat, però l'Ajuntament del Vendrell, aquí tenim quatre regidors, si ho segueix una miqueta, allà hi ha un pacte, ja t'ho dic jo, un pacte, per això demà, entre Convergència, ai, entre Convergència, l'ha de dir, i per fora per Catalunya, vull dir, és així de clar, però jo els vaig dir, no es convé entrar al govern, entén-ho, no? Però ja s'han entès.